Hola, bon dia a tots, benvinguts a una nova classe de naturals. Bé, l'altre dia vam veure com ja estàvem acabant el tema, vam fer una miqueta els resums, els dibuixos i demés. Doncs bé, avui anem a seguir una miqueta la mateixa dinàmica, vídeo curtet, val? Vos manaré les preguntes, les llegiré ara en veu alta per si hi ha algun dubte o alguna cosa dudosa i ja està. Bé, pàgina 16, continuarem, activitat 6, respon a les preguntes, què són els alvèols pulmonars, com hi arriba l'aire i quins processos hi té lloc. Val? Procés de respiració, aparell respiratori, i ho busquem. Defineix aquests termes, activitat 7, inspiració i expiració. Activitat 8 no, l'activitat 8 no la fem. La 6, la 7, després la 9, respon a aquestes preguntes, què és la respiració cel·lular, recordeu que és diferent respiració cel·lular i respiració. En què es diferencien, vale? La respiració cel·lular i la respiració. I en què consisteix l'intercanvi de gasos. A l'apartat de la respiració hi ha un quadret d'estos de saber més que crec que posa lo de la respiració cel·lular. Val? Bé. 10. Explica quines diferències hi ha entre l'aire que entra als pulmons i l'aire que eix. Recordem que entra una substància i n'ix una altra. 11. Explica per què és bo prendre aliments amb fibra. Recordeu que deia que la fibra ajudava a fer un dels processos. Per què hem d'evitar prendre excés de greixos i d'aliments que continguen molt de sucre. Anem a la part de nutrició i també ho podem saber. Doncs bé, activitat 6, 7 de la pàgina 16 i de la pàgina 17, 9, 10, 11 i 12. Doncs això seria tot per avui. Bé, dubtes no crec que hi hagi, perquè són activitats que hem treballat ja en aquestes últimes setmanes. Bé, vos dic si resolt l'enigma d'ahir, i farem el nou repte, és sopa circular. Bé, trobo en aquesta sopa de lletres el nom de 8 esports. Poden estar en vertical, horitzontal, diagonal i es poden llegir amb els dos sentits, val? Doncs bé, busquem 8 esports. Doncs bé, això seria tot per avui i res, que tingueu bon cap de setmana. Adeu!